internet, algun de text. El Lleida buscarà diumenge donar continuïtat a la primera victòria de la temporada en la seva visita al camp de l'Andorra de Teruel. A terres aragoneses l'objectiu serà progressar especialment en l'àmbit defensiu i intentar deixar la porteria a 0. Això sí, Emili Vicente s'enfronta a molts dubtes per culpa de diferents problemes físics dels seus homes. Emili Vicente tindrà força problemes per fer una alineació de garanties diumenge al camp de l'Andorra, almenys pel que fa al mig del camp. I és que el tècnic tindrà les baixes de Casquero i de Saife i els dubtes fins a darrera hora de Jaume Delgado, Azparren, Miki Massana i Dani Pujol, tots ells amb diferents problemes físics. Un panorama que complicarà la feina del conjunt que, tot i això, buscarà seguir amb la seva progressió, malgrat les dificultats. Diumenge tenim una prova de foc, no? Allà sí que ens exigiran, que haurem de tenir una intensitat molt alta i de tenir una concentració màxima. Veurem, jo crec que l'equip està millorant, però això ho hem de demostrar, a veure si podem aconseguir un dia a la porteria a 0, que seria un bon indicador de que realment anem endavant en aquest aspecte. El fet d'haver jugat fa poc més d'una setmana amb el mateix equip en la competició de Copa del Rei és un aspecte a tenir molt en compte, i és que aquell partit, tot i acabar amb derrota, aporta molta informació útil de cara al maig de diumenge. Home, important perquè, tot i que els hagis vist en vídeos, no és el mateix haver estat allà, haver viscut les característiques del camp, d'una gespa que és molt alta, que la pilota va lenta, que costa combinar, i veure també la intensitat que hi posen ells. Jo crec que és una referència bona perquè van passar moments complicats, sobretot a la primera part, i ens farà respectar-los molt més i conscienciar-nos que hem d'estar molt intensos, molt concentrats, i jo crec que coneixem millor els seus punts forts. El partit és jugat diumenge a les 7 de la tarda a l'estadi Juan Antonio Endeiza d'Andorra. Nos vamos a ver